S'ha integrat definitivament al BBVA. Aquests dies s'ha acabat de concretar el procés de fusió, un projecte que els responsables del Banc a Catalunya han valorat avui mateix per Canal Terrassa Vallès. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El nombre de terrassencs que resideix a l'estranger puja un 35% des del 2009, segons les dades de l'Institut d'Estadística. La majoria han emigrat a Europa, Amèrica del Sud, Amèrica del Nord i Central. El Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental engega un catàleg online amb l'oferta immobiliària als polígons de la comarca. Es vol fomentar l'ocupació dels espais industrials disponibles. Dilluns es podran tramitar els abonaments per la piscina de Vallparadís. Com a novetat, la documentació s'ha de lliurar a les taquilles de la instal·lació. Fins divendres es poden sol·licitar les diferents bonificacions. El procés d'integració d'un NIM al BBVA ja és un fet. Culmina així el projecte que es va iniciar el juliol de l'any 2012. Avui el responsable del Banc a Catalunya ha parlat amb Canal Terrassa Vallès sobre el present i també sobre el futur de l'entitat. Dos dies després que es completés la integració d'un NIM al BBVA, el delegat del Banc a Catalunya, Xavier Caral, en fa un balanç molt positiu. A les cues del primer dia dels clients atrets per la curiositat, s'ha afegit una incidència a la unificació del sistema informàtic que ha duplicat milers de rebuts. Malgrat això, Caral està satisfet i confia que s'ha fet un pas més en el camí per convertir el BBVA en el segon banc de Catalunya per a particulars. Dèiem que les coses bones d'unir era sobretot la proximitat, el servei als clients, que les coses bones de BBVA sobretot era la solvència i la liquiditat. Jo crec que al capdavall, després d'aquests mesos d'integració, podem dir que hem aconseguit les dues coses i, per tant, només podem fer una valoració positiva, molt positiva, d'aquest procés. Malgrat que els hi van dir que vinguéssim d'una forma repartida molt temps, molts doncs han avançat. Alguns han seguit el nostre consell i seguiran vinguent les properes setmanes. És un tema puntual, té a veure amb el canvi de llibretes, amb la curiositat de saber doncs, com es veu l'oficina nova. Les persones són les mateixes, per tant, no he hagut de conèixer persones noves, però hi ha un punt, diguéssim, de novetat que a la gent li agrada. Nosaltres el que sí que volem és, a la mesura que representen aquest factor de proximitat que ja tenien les caixes, aquesta voluntat de seguir col·laborant amb ells sí que la tenim. I en aquests projectes que hem col·laborat aquest any, que són històrics, sobretot projectes de caire social, que incideixen a la societat, amb organismes, en el cas de Terrassa, clarament la FUPAR i alguns altres projectes socials, sobretot amb aquests projectes nosaltres tenim moltes ganes de col·laborar i seguir vinculats. Les poblacions de Sabadell, Terrassa i Manlleu es poden sentir bastant contentes al final de com ha acabat tot aquest procés, i més si es compara amb el que ha passat amb altres territoris. Però només amb elles mateixes han de pensar que fa uns anys tenien una entitat financera que tenia una doble funció, no?, d'obra social i d'entitat financera. Avui segueixen tenint una entitat financera molt solvent i segueixen tenint unes fundacions que segueixen fent una obra social que pot ser tan potent com la que tenien abans. Dependrà doncs, de com vagin les coses. Segons Caral, el BBVA és conscient del llegat que han deixat les tres caixes d'UNIM. El delegat del Banc a Catalunya confirma que l'edifici de Caixa Terrassa a la Rambla serà ara una de les dues seus a Catalunya juntament amb el de Plaça Catalunya de Barcelona. També assegura que ja s'han tancat un terç de les 300 oficines previstes en el procés d'integració. Més coses. El nombre de terrassencs que viuen a l'estranger ha crescut molt. En 4 anys, la xifra s'ha incrementat en un 35%. I és que, segons l'Institut d'Estadística de Catalunya, més de 3.600 agarencs i agarenques resideixen fora d'Espanya. ...3.656 terrassencs resideixen a l'estranger segons les dades de l'Institut d'Estadística i amb data 1 de gener de 2013. Representen un increment del 35% respecte al 2009. D'ells, 1.601 són nascuts a Catalunya i 270 a la resta de l'Estat. 1.526 persones són nascudes a un país estranger que és on actualment resideixen. És a dir, probablement la majoria han tornat al seu país de naixement. Dels terrassencs nascuts a Catalunya, les dades de l'IDESCAT no concreten el municipi concret, només les províncies, la majoria han emigrat a Europa. Segueixen com a llocs de residència preferents Amèrica del Sud i Amèrica del Nord i Central. El Vallès Occidental té 12.250 persones residents a l'estranger, una xifra que representa un increment del 36,8% respecte al 2009.
A nivell general, Catalunya té 203.250 ciutadans vivint a l'estranger. La xifra s'ha incrementat en un 41% en aquest període. D'ells, el 34,7% són nascuts a Catalunya, mentre que el grup majoritari, 51,2%, han tornat al seu país d'origen, principalment a l'Amèrica del Sud. El municipi de Barcelona aplega més de la meitat dels inscrits a les oficines consulars, però hi ha altres poblacions que registren creixements del tant per cent de població que marxa a l'estranger molt importants si comparem 2009 i 2013. Així, Vic supera el 74%, Vilafranca del Penedès el 64%, Roses també el 64% i el Vendrell el 62,8%. I fomentar l'ocupació dels espais industrials. Aquest és el principal objectiu del catàleg elaborat pel Consorci per l'Ocupació del Vallès Occidental. L'entitat ha publicat a internet tota l'oferta immobiliària dels polígons industrials de la nostra comarca. El Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental acaba de publicar un catàleg online per donar a conèixer l'oferta immobiliària als polígons de la comarca. L'objectiu és fomentar l'ocupació dels espais industrials i terciaris que avui hi ha disponibles, una informació que fins ara no es podia trobar de forma unificada a internet. A la vegada es fa difusió i promoció del Vallès Occidental com a territori. El catàleg s'actualitzarà cada trimestre. De moment, inclou més de 700 ofertes en 17 municipis de la comarca. 550 són naus en lloguer, 170 en venda i 19 solars. Aquesta oferta representa prop d'una tercera part del total. Per això el Consorci s'ha marcat com a objectiu incrementar l'oferta per a properes edicions. El catàleg s'hi accedeix des de la pàgina web del Consorci per l'Ocupació, copevo.cat. Un cop allà, escollim el municipi que ens interessa i s'obre un document en PDF amb la informació de totes les ofertes. Hi ha una breu descripció, superfície, preu i telèfon de contacte. També hi podem veure vídeos i fotografies del lloc. I l'Ajuntament de Terrassa continua treballant en l'esponjament de Caranglada. El projecte arribarà aquest dijous fins al ple municipal. A la sessió està previst aprovar diferents tràmits per tal de fer avançar les actuacions previstes. Per donar compliment al conveni signat entre Ajuntament i Generalitat per l'esponjament de Can Anglada, el consistori porta al ple d'aquest dijous tres tràmits urbanístics. D'una banda, s'aprova un conveni d'expropiació de dos pisos del carrer Sant Damià, propietat de bancs, resolt de mutu acord. De l'altra, s'aprova el projecte d'expropiació per taxació conjunta d'un bloc del mateix carrer. També s'aprova la proposta de conveni tipus de mutu acord per l'expropiació d'habitatges per mitjà de permuta amb habitatges de mercat lliure. Tot el tema de l'esponjament de Can Anglada és un tema molt complex i d'una feinada molt, molt particular en cada cas. O sigui, cada cas té una situació concreta, els habitants tenen una situació concreta, alguns tenen dret a reallotjament, els altres no. Cada pis té una situació, doncs pot tenir una hipoteca o pot no tenir-ne, pot estar amb una entitat financera o amb una altra, la situació de cada persona és diferent. Llavors és anar negociant i anar tancant cas per cas. L'acord entre les administracions preveu actuar en una primera fase per buscar un nou habitatge a les 48 famílies residents en els dos edificis en pitjors condicions, el 255 bis i 257 bis del carrer de Sant Damià. En una segona fase realitzarà el mateix procés amb els residents dels 24 habitatges del bloc 198 del carrer Sant Cosme. A mesura que es vagin desocupant els edificis afectats, es procedirà al seu enderroc. De moment hi ha una vintena de casos resolts. La majoria de veïns que han de ser reallotjats accepten el trasllat als pisos públics de Torressana en règim de propietat i en alguns casos de lloguer. Tot i això, algunes persones afectades pel procés prefereixen quedar-se a Can Anglada i és en aquests casos quan es busquen habitatges en el mercat lliure. D'altra banda, avui s'ha reunit el plenari de la Comissió Local de Protecció Civil. La regidora Eva Herrero ha presidit la trobada per delegació de l'alcalde Jordi Ballart. A l'ordre del dia s'ha informat dels plans específics que s'han tramitat a la Comissió de Protecció Civil de Catalunya, també dels nous plans d'autoprotecció i del Pla de Prevenció d'Incendis Forestals d'aquest any. D'altra banda, la comissió també ha valorat positivament la gestió de la nevada del passat mes de març a la ciutat, així com també el simulacre d'inundacions realitzat l'octubre de l'any passat. I l'alcalde de Terrassa plantejarà el canvi de nom del carrer Salvador Gros, un voluntari terrassenc de la Divisió Azul que va morir en combat. Jordi Ballart presentarà la retirada del nom d'aquest vial a la Comissió del Nomenclàtor, tot i que aquest organisme va valorar el mateix tema fa uns mesos, considerant que no calia canviar el nom del carrer.
Ara l'alcalde ha demanat que es torni a valorar aquesta qüestió. A més, Jordi Ballar proposa buscar el consens entre veïns i comissió per donar un nou nom al vial. El carrer de Salvador Gros està situat al barri de la Cucullada, entre l'avinguda de Joaquim de Sagrera i el carrer Francesc Layret. Completar els estudis a l'estranger pot ser molt profitós. Els estudiants poden guanyar experiència i, a més, perfeccionar idiomes. Una oportunitat que els alumnes terrassencs poden tenir gràcies a les beques Leonardo. Fer pràctiques d'empresa a l'estranger és una manera de practicar idiomes, guanyar experiència i engreixar el currículum. Aquesta oportunitat és la que ofereixen les 17 beques Leonardo a estudiants o als que hagin cursat un curs d'AFP a Terrassa. Els que accedeixin a aquestes beques podran anar a països com Itàlia, Alemanya, Regne Unit i França. Les estades, d'un o dos mesos, van acompanyades d'una dotació econòmica per la manutenció, l'allotjament i el viatge. Vaig aprendre moltes coses, vaig conèixer altres maneres de treballar, sobretot. Vaig donar-me compte de moltes coses que potser si no surts a l'estranger no les veus. No? Per exemple, la importància de l'anglès és molt important. Estàs un mes visquent totalment així, amb un idioma que has de fer servir i t'espaviles com sigui. Igual que t'espaviles doncs, per viure sol durant un mes, per menjar, per desplaçar-te, per tot. Per què aquesta empresa va voler acollir-me a mi? És perquè aquesta empresa vol introduir-se en el mercat espanyol o llatinoamericà. Terrassa participa en aquestes beques a través de la xarxa europea Co-Placements, impulsada per la Cambra de Comerç i el Consell de l'AFP. Hem comprovat doncs, que incrementen molt les seves possibilitats de trobar una feina un cop retornen, perquè aquesta experiència els millora moltíssim el seu currículum. Penseu que són persones que durant l'estada que han estat a l'estranger han estat practicant una llengua estrangera, han estat posant en pràctica tots els coneixements que van adquirir durant els seus estudis de formació professional, i això és una manera que la gent doncs, pot millorar realment el seu currículum i això és una cosa que es valora molt a les empreses. Aquests dies els instituts de la ciutat imparteixen el taller Mouta per Europa per promocionar aquestes beques entre els estudiants. S'hi poden inscriure els majors de 18 anys i hi ha temps fins al 28 de juny. I els alumnes de 5è del Cultura Pràctica han creat la seva pròpia cooperativa. La iniciativa s'emmarca dins el projecte Emprenedoria a l'Escola, una forma d'apropar aquests joves estudiants al món empresarial. Avui han ofert els seus productes al Mercadal. Aquestes són les dues parades de productes artesanals i fets amb materials reciclats de les cooperatives que han posat en marxa els alumnes de 5è de primària de l'Escola Cultura Pràctica. S'han instal·lat al Mercadal i en pocs minuts alguns articles s'han exhaurit per la bona acollida del públic. Al llarg de tot el curs, aquests alumnes han treballat transversalment el concepte d'emprenedoria fins a aconseguir crear i gestionar aquestes empreses col·lectives anomenades les petites coses i el taller de les il·lusions. Però darrere d'això hi ha tota una filosofia de que l'alumne no estigui assegut i sigui el mestre el que li ensenya les coses, sinó que ell que les descobreixi, les aprengui i que sigui emprenedor. O sigui, que sigui proactiu. Però fins a arribar al Mercadal han hagut de fer moltes coses, i entre elles buscar un nom, crear un logotip i també tota la paperassa. Sol·licitar un préstec de 150 euros, un per a cada grup, a Catalunya Caixa. Registrar la cooperativa al Patronat Municipal d'Educació i aconseguir el NIF, entre altres tràmits. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha seguit el projecte des dels seus inicis. Porten tot el curs treballant tot el que és la cultura emprenedora a l'escola i penso doncs, que és important que després de tot aquest treball doncs, puguin també sortir al carrer i puguin doncs, vendre tot allò que han fet, no? I que realment doncs, tot això que han fet els hi serveixi pel dia de demà doncs, per poder tirar endavant els seus negocis, i en un moment doncs, com el que estem és evident doncs, que és important que l'escola també es pugui treballar aquests temes. Cultura Pràctica és l'única escola del Vallès que s'hi ha apuntat al projecte d'emprenedoria impulsat des de la Diputació i amb el suport de Foment de Terrassa. El 6 de juny hi haurà una trobada de cooperatives escolars de la província a Barcelona i encara hi haurà una altra jornada de venda per a alumnes i pares i mares de l'escola. Amb els beneficis després de tornar el crèdit i recuperar el capital invertit, es farà una sortida o un berenar.
I els expliquem ara que dilluns ja es podran començar a tramitar els abonaments de temporada per a la piscina de Vallparadís. La documentació s'haurà de portar aquest any a les taquilles de la mateixa piscina i hi haurà temps fins al proper 21 de juny. La setmana vinent començarà la tramitació de les sol·licituds d'abonament per a la piscina municipal de Vallparadís, que obrirà la temporada de bany el pròxim 23 de juny. Aquest any la documentació s'haurà de lliurar a les taquilles de la piscina en lloc de les oficines de la direcció del Parc de Vallparadís, com s'havia fet fins ara. A partir de dilluns vinent, 3 de juny, i fins al pròxim 21 de juny, les persones interessades podran lliurar la documentació en els horaris de 10:30 a 13:30 i de 15 a 18 hores. Un cop iniciada la temporada de bany, la gestió dels abonaments també es farà els dissabtes de 16 a 18 hores. Els sol·licitants hauran de fer el pagament i recollir els abonaments a les taquilles a partir del 23 de juny, una vegada comenci la temporada de bany que finalitzarà l'1 de setembre. L'Ajuntament de Terrassa ofereix la possibilitat de demanar bonificacions en els abonaments de la piscina de Vallparadís, tant per raó de capacitat econòmica, família nombrosa, discapacitat o jubilat. I avui obrim els esports amb hoquei herba. Al mes de juny, la selecció espanyola masculina afrontarà la tercera ronda de la World League. I aquest dimarts s'ha fet pública la llista dels 21 preseleccionats. Entre ells apareixen 12 terrassencs. Una vegada finalitzades totes les competicions de clubs d'hoquei, és l'hora dels compromisos de seleccions. Aquest dimarts, Salva Indurain ha donat a conèixer la llista de 21 preseleccionats per afrontar la tercera ronda de la World League, que tindrà lloc del 13 al 23 de juny a Rotterdam, Holanda. En la convocatòria hi ha un total de 12 agarencs procedents de 6 equips diferents. Atlètic i Club Agaran aporten 3, Oriol Peramiquel, Sergi Enrique i Marc Sallés del conjunt de Can Sales i els ratllats Ramon Romeu, Vicenç Ruiz i Edi Tubau. De la Lliga Espanyola també han estat cridats David Alegre i Xavi Llonar del Polo. Els altres 4 jugadors terrassencs militen en equips holandesos, Santi Freix i Roc Oliva de l'Amsterdam, el porter Quico Cortés del Den Bosch i Ramon Alegre del Campong. Espanya iniciarà la preparació per la World League a Terrassa, on es concentrarà del 6 al 10 de juny. Durant aquests dies, el combinat d'Indurain afrontarà 2 partits amistosos davant Nova Zelanda, un al camp federatiu i un altre a les instal·lacions del Polo. Una vegada finalitzada aquesta concentració, el seleccionador espanyol descartarà 3 jugadors abans de marxar a Rotterdam. A la ciutat holandesa, Espanya afrontarà un nou amistós contra la selecció anfitriona el dia 11 de juny. El combinat nacional no debutarà a la World League fins al dia 14 contra un rival encara per conèixer. Aquesta competició és classificatòria per la Copa del Món de l'any vinent a La Haia. Només qui arribi a les semifinals de la World League tindrà plaça pel Mundial. Doncs alguns d'aquests jugadors terrassencs no jugaran la temporada vinent a la Lliga Espanyola. L'Atlètic perdrà fins a 5 components de l'actual plantilla. La baixa més sensible serà la del seu capità, Sergi Enrique. El defensa militarà la propera temporada al Darling de Bèlgica. La Lliga belga serà també el destí d'Oriol Peramiquel, que ha fitxat pel subcampió d'Europa, el Dragons. Per la seva banda, Marc Pujal anirà al Royal Leopold. Les altres dues baixes són les d'Andreu Enric, que s'ha compromès amb el Pinoque d'Holanda, i Marc Torrente, que marxa a Austràlia. En el capítol d'altes tornaran a Can Sales Pau Freixa i Dani Malgosa. I es preveu també que pugin al primer equip jugadors del Vallès i també del juvenil. D'altra banda, diumenge es va disputar la cursa del Club Deportiu Terrassa Hockey, una prova amb sortida i arribada a les instal·lacions de les Pedritxes. Aquest any, 180 persones van participar en aquesta carrera. El passat diumenge es va disputar la tercera edició de la cursa del Club Deportiu Terrassa Hockey, prova puntuable pel circuit Activat. Hi van participar prop de 180 persones entre la cursa d'adults de 5,6 quilòmetres i la infantil de poc més d'un quilòmetre. Com és habitual, la prova va transcórrer per dins de la urbanització de les Pedritxes, amb sortida i arribada a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. En l'apartat purament competitiu, el guanyador de la cursa va ser Javier Ojeda, que va passar primer per línia de meta amb un temps de 17 minuts i 23 segons. L'atleta de la Sansi li va treure 50 segons al segon classificat, Sergi Padró, del Pantaurells de Terrassa. Va completar el podi Àlex Núñez, del Baciamado.com.
El California Sports va dominar la cursa en la categoria femenina, ja que va col·locar dues atletes al podi. La terrassenca Carme Ballesteros va guanyar la prova amb un temps de 21 minuts i 40 segons. A més d'un minut va arribar Anna Cos i en tercera posició es va classificar Alicia López. David Bosch, del Club Natació Terrassa, i Irina Belmonte, del Sant Boi, van vèncer la prova infantil en categoria masculina i femenina, respectivament. Després de la cursa del Club Deportiu Terrassa, la quarta prova del circuit activa tindrà lloc aquest proper dissabte, dins dels actes de la Festa Major del Pla del Bonaire. I acabarem els esports parlant de pàdel. Diumenge va acabar la segona prova del circuit Open Ciutat de Terrassa, un torneig disputat a les instal·lacions del Terrassa Esports. Una seixantena de parelles van participar a la competició dividida en sis categories. La parella, formada per Xavi Soler i Carles Sadrobau, es va imposar en primera masculina. Jordi Herbías i Jordi Canaletas a segona i Jordi Simó i Juan Francisco Crespillo en tercera. En categoria femenina, Maribel Luque i Lucía Romero van guanyar en segona i Anna Roig i Montse Sorribas en tercera. La parella vencedora en la categoria mixta va ser la formada per Xavier Palacio i Marta Grandia. El mes de juny i dins dels actes de la Festa Major de Terrassa es disputarà l'última prova del circuit a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. El Parc Natural de Sant Llorenç ens proposa una nova activitat. Diumenge 26 de maig s'ha organitzat una visita geoturística, una experiència que servirà per conèixer la formació i l'origen d'aquest massís. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac proposa aquest proper diumenge fer geoturisme al Coll d'Estanalles de forma gratuïta. Serà a les 11 del matí. El geoturisme és aquell turisme que es fa de forma sostenible i té respecte pel territori i la cultura que visita. Es titula Història geològica de Sant Llorenç del Munt i repassarà la formació del massís des de l'època de l'Eocè, és a dir, fa uns 50 milions d'anys fins a l'actualitat. És precisament durant l'Eocè que s'aixequen els Pirineus i les serralades mediterrànies. Els assistents podran entendre com està implicada la muntanya amb altres elements del relleu català, com la depressió central i el Prepirineu, així com amb altres massissos similars. També es posarà especial atenció en la composició dels conglomerats que formen el Parc Natural. Aquesta activitat forma part del Dia Europeu dels Parcs i la Setmana dels Geoparcs, liderada pel Consell Comarcal del Bages. I aquest dimecres, canviant de tema, deixem els esports, s'ha presentat a Terrassa el llibre Vivir en Guerra, Zona Leal a la República. Una obra dels professors Joan Serrallonga, Just Casas i Manel Santirso. L'historiador Josep Puy ha estat l'encarregat de presentar l'acte a l'Ateneu Terrassenc. A l'obra s'explica com es va viure el dia a dia d'una guerra al bàndol republicà. També el nou ordre que va aparèixer en el treball o en quines condicions es feien les tasques més quotidianes. L'estudi recorda que molta gent va deixar casa i família per lluitar, mentre que d'altres van optar per l'exili. Són alguns dels canvis que va patir la zona lleial a la República i que el llibre reflecteix. I el Social acull aquests dies una nova exposició. Es tracta de la mostra Aquarel·les, tècniques mixtes, un seguit d'obres de Francesc Poses, en Ravelo, Anna Rizzo i Zaldoni Soler. D'aquesta forma, arribem avui al final. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.